Bona tarda a tots i totes. Avui, 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències Masclistes, recordem que la violència de gènere és una realitat persistent que es manifesta de formes molt diverses. Si bé és cert que les dimensions més visibilitzades són la física i la psicològica, també l'espai i l'entorn en el qual vivim exerceixen opressió envers les dones. I és per això que cal pensar en un espai públic que contribueixi a la resolució dels conflictes potencials o existents a Sant Adrià. La perspectiva de gènere aporta a l'urbanisme un canvi d'enfocament necessari. Per aconseguir la seva incorporació, cal posar en valor temes com la seguretat i la sensació de comoditat de les dones en l'espai públic. Un espai es percep com a segur quan compleix els principis de bona visibilitat, bona il·luminació, concurrència de persones, control informal i oportunitat de demanar ajuda. Aquesta moció demostra que el feminisme no va contra ningú, sinó que pensar en perspectiva de gènere aporta beneficis pels dos gèneres, ja que aborda els problemes amb una perspectiva humana i cívica. Actualment, a Sant Adrià ens trobem amb espais que no compleixen amb aquests principis de seguretat. El passat 23 de novembre, el Jovent Republicà vam sortir al carrer a recollir opinions sobre quins punts de Sant Adrià feien sentir vulnerables i incòmodes a les adrianenques al passejar a la nit. Espais com el pas soterrani de l'estació de Rodalies, el carrer Torrassa, la plaça del Tèxtil, el carrer Josep Royo, el carrer Bogatell, la Rambleta, l'autopista o la Puillancreda són zones amb poca visibilitat i una il·luminació inadequada, que provoquen aquesta percepció d'inseguretat i vulnerabilitat. Elaborant aquesta moció, vam contactar amb el CIOT. Fa un temps, a través del col·lectiu Punt 6, es va fer una primera aproximació a una diagnosi sobre espais de la ciutat on les dones pateixen vulnerabilitat per la qüestió urbanística, a través de marxes exploratòries i de reconeixement pel municipi. Considerem que aquest és un bon punt de partida que s'ha de reprendre i continuar per poder culminar la feina. La voluntat d'aquesta moció és fer un pas endavant necessari i passar dels sempre necessaris estudis i diagnosis al terreny de la solució i l'aplicació de les millores al carrer. Perquè volem sentir-nos segures i lliures pel camí, no pas valentes, i perquè volem una ciutat per tothom, diversa, segura i integradora, que miri l'urbanisme amb ulls cívics i no només en termes de normatives i costos econòmics. Des del Jovent Republicà i com a grup municipal d'Esquerra us demanem el vot favorable a la moció i el vostre suport i determinació en construir una millor ciutat. Gràcies. Molt bé. Voleu... Tots els grups volem